dia a tots i benvinguts aquí a Càlids, el motiu de, com sabeu, de la consideració d'este arbre del garrofer monumental de Càlids. Agrair la presència dels mitjans de comunicació d'Antonio Llés, el president de la Mancomunitat Taula del Sénia, i Antonio López, propietari de la finca on està situat el garrofer, per tant, propietari del garrofer. Primer que res, el que volia és agrair-li a Antonio, el propietari, per haver mantingut aquest arbre monumental. Sabeu que durant molts anys hi ha hagut moltes transformacions de terres, més que res per transformar-les a regadiu, el que ha fet és que desapareguen gran quantitat d'arbres. Per tant, el fet de que aquest arbre s'hagi mantingut i la voluntat de mantindre'l en condicions, doncs, bueno, és el que ens ha permetit al poble de Càlids i bueno, també a la Mancomunitat Taula del Sénia com a promotora inicial, l'haver tingut aquest reconeixement arbre monumental del 2021. Com sabeu, bueno, Càlids és un dels pobles principals productors de garrofa. En un any òptim com va ser el 2021, Càlids va produir 3 milions de quilos de garrofa, que en seguida està dit. Els pobles del nord de Castelló i el sud de Tarragona representen el 10% de la producció mundial de garrofa, està un total de 6-7 milions de quilos, i d'aquesta quantitat Càlids produeix una tercera part. Per tant, podem dir que el garrofer és un arbre representatiu del nostre poble i el fet d'haver tingut aquest reconeixement, doncs, bueno, és important per nosaltres i tot un orgull. I per tant, el poder presentar-vos aquest arbre avui, doncs, és una gran satisfacció per tots els calijons i calijones. Moltíssimes gràcies. Sí, abans de res, felicitar l'alcaldessa i el propietari, Ernestina, Antonio, i a tot el poble de Càlids per aquest reconeixement, aquest arbre monumental que teniu al poble. Des de la Mancomunitat, bueno, quan se va convocar aquest primer concurs de garrofers monumentals a nivell de tota Espanya, vam pensar que era una bona oportunitat per a posar en valor, tenint ja l'experiència que tenim de les oliveres mil·lenàries, pues, bueno, intentar posar en valor també els garrofers, que com ho deia l'alcaldessa, pues, és una de les zones principals productores d'Espanya. A aquest concurs es van presentar fins a 10 candidats de diferents províncies, Tarragona, Castelló, València, de Mallorca, Medellín, també de Cádiz. I bé, el garrofer del Cabanills, que tenim aquí a l'esquena, pues, bueno, ha resultat guanyador. Senyal de que és un exemplar pues, únic. Me diuen que té un 7 en 77 centímetres, 7 metres en 77 centímetres de perímetre al tronc, el qual és una xifra bastant considerable, però sol cal veure el que és realment és impressionant. El propietari, pues, felicitar-lo perquè el té molt ben cuidat, veig que té hasta rec i tot, o sigui que està perfecte, en perfectes condicions, i bé, suposo que bueno, està posada en valor d'este arbre monumental, pues, és un atractiu més, un atractiu natural, per a que vingui més gent a conèixer-lo i a visitar-nos. Enhorabona als dos, com ja he dit al principi. Sí, bueno, sabeu que tenim aquí, a més aquí propet, l'àrea d'oliveres mil·lenàries, per tant és un recorregut i un circuit bo per poder visitar també el garrofer. Ha sigut algo molt precipitat, no hem tingut temps de fer la senyalització, però junt en Tere, que vam estar comentant l'altre dia la gerent de la Mancomunitat, pues, se ficarà la senyalització perquè tota aquella gent, que de fet estos últims dies ja és molta la gent que ha vingut buscant l'arbre, el que puguen vindre i disfrutar d'ell i nosaltres. Sí, sí, la veritat és que bé, tant oliveres, que ja és un fet consolidat, com garrofers, bueno, són els dos arbres representatius i bàsics de l'economia de la pagesia de tota la zona. I jo agraeixo la iniciativa de la gerent, de Tere Adell, i del president emèrit, Jaume, per tindre aquestes bones idees, aquestes iniciatives, per tal de potenciar aquests pues, valors naturals que tenim a tota la Mancomunitat. Precisament el garrofer, no? Que és un cultiu potser moltes vegades oblidat. El garrofer sempre ha sigut el germà pobre, no? de la economia dels pagesos. És un arbre molt, bueno, molt sofrit, no necessita massa cuidados i sempre lo tens ahí, uns anys dona més, uns anys dona menys, però últimament pues, el preu de la garrofa s'ha disparat i està donant pues, alguna que altra alegria pues, a la gent del camp, que la veritat sempre sigui dit, és benvinguda.